El Museu Faller de Gandia s'ha vestit de gala per commemorar el seu 10è aniversari amb una gran festa on no va faltar ningú. Exmembres de l'executiva, els equips de treball que lluitaren per alçar-lo, les falleres majors dels darrers 10 anys, a més de distingides personalitats, com Vicent Soler, conseller d'Hisenda, el delegat del govern Juan Carlos Moragues, l'alcaldessa Diana Morant, les falleres majors de València i poblacions amigues i, com no, les falleres majors de Gandia, Núria Llopis i Sara Sant Víctor, acompanyades pel president de la Federació de Falles, Telmo Gadea. Moltíssimes felicitats a la família de les Falles, perquè el Museu Faller, la llar dels fallers i de les falleres, el casal que abraça tots els casals, però sobretot l'espai propi de la cultura de les falles, compleix una dècada de vida. Felicite el museu com a alcaldessa de Gandia, però també com a fallera, que ha passat alguna que altra hora i alguna que altra vesprada per ací dins. Han estat 10 anys de treball incessant d'un col·lectiu que s'esforça cada dia, ja ho hem vist, que no para, al màxim per assolir els seus reptes. Per això, més prompte o més tard, sempre els aconseguiu. El Museu Faller ha passat amb nota alguns dels reptes dels darrers anys. Ha aconseguit el segell de qualitat SICTET i forma part de la xarxa de museus fallers com cap de llança de tots ells. En concloure l'acte institucional, els assistents es traslladaren a l'exterior de la instal·lació per descobrir el remat d'una falla que ja llueix al sostre del museu. Ha estat modelada pels artistes Palacio i Serra i creada amb materials especials perquè la peça puga resistir el sol, la pluja i el vent.